Ho dèiem abans, el convidat de l'entrevista d'avui és el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Josep Lluís Carod Rovira, sens dubte una de les persones més indicades per respondre la pregunta del dia d'avui al programa. Esquerra Republicana estava sobrevalorada electoralment? Bon dia, senyor Carod. Hola, bon dia, senyor Conill. Què contesta a la pregunta? Estaven sobrevalorats electoralment vostès? Jo crec que el que hem estat és frenats, que és diferent. D'entrada, els vots no són dels partits, els vots són dels ciutadans. No hi ha cap partit que tingui vots en propietat. Aquests vots són d'aquest partit. No. El propietari de cada vot és cada persona i en unes eleccions la gent pot optar per votar unes sigles polítiques i en unes altres en funció dels interessos. I la gent és intel·ligent i la gent és sàvia i actua en funció del que li convé, en funció de com està la situació, de com li agrada o no el que diu el candidat, de les coses que fa aquell partit que representa, i Esquerra va fer un procés ascendent, i després és cert que en els darrers cicles electorals, amb l'excepció de les eleccions al Parlament de Catalunya, on sí que aguantem posicions, la resta, les coses no ens han anat prou bé, per tant, jo crec que sobrevalorat no, però frenats, sí. De tota manera, alguns ciutadans i alguns votants d'Esquerra Republicana, com copsàvem ahir en aquest programa, i a més tinc l'encàrrec personal d'alguns d'ells, perquè me'ls vaig trobar ahir pel carrer, que em van dir, sisplau, digui'ls-hi, vostè que pot, em van dir, als líders d'Esquerra que no s'equivoquin en la valoració de diumenge passat, que no ens diguin que ens vàrem quedar a casa, que admetin que hem pogut votar a altra gent. Sí, jo ho he admès des del primer moment, no? És a dir, jo crec que... Estan fent la lectura encertada? De portes endins no ho sé, això ho sabran vostès. De portes enfora? La lectura que estan fent del fracàs de diumenge és la lectura que vostès creuen que la ciutadania es pot empassar en aquest moment? Bé, jo en tot cas puc parlar per mi, no? Jo el que vaig dir la mateixa nit electoral, com vaig dir el que vaig dir la mateixa nit que vam fer, els resultats que vam fer amb l'Estatut d'Autonomia, vaig dir el que a mi em semblava adequat, que és el que he fet sempre, és que en aquest cas concret no només hi havia hagut gent que s'havia quedat a casa, que també hi ha hagut gent que s'ha quedat a casa, jo en conec que s'han quedat a casa i no han anat a votar, sinó que molt clarament hi havia hagut gent que havia anat a votar a altres formacions, que vol dir bàsicament el Partit Socialista. Què ha passat aquí? És a dir, per quins motius Esquerra ha tingut aquests resultats? Jo crec que fonamentalment per dos motius. Un primer motiu perquè tota la campanya del PP contra Catalunya, a aquesta campanya, la gent hi ha reaccionat donant la victòria al Partit Socialista a Espanya. És una mica allò, per dir un terme d'almogàvers, com si diguéssim, la venjança catalana l'ha fet el PSC, no? Per què? Home, perquè s'ha vist que era l'instrument més fort per no patir, és a dir, per no deixar-ho en mans de mitjancers, doncs vas directament, en comptes d'anar a mitjancers, vas directament al gra i els votes a ells, no? I això ho ha fet moltíssima gent que en molts casos em consta, estic pensant en noms concrets, que mai en la seva vida havien votat Partit Socialista. Van fer, d'altra banda, una campanya excepcional. És a dir, la campanya aquella, allò de si tu no vas, ells vuelven, doncs justament a Catalunya el que la gent no volia és que tornessin els del PP, o aquella apel·lació a la COPE, escolta, la COPE ja... Això més aviat ho haguéssim hagut de fer nosaltres, per entendre'ns, perquè jo crec que aquella etiqueta anti-PP, que era com una mica de DNI d'Esquerra Republicana, la van perdre a mans del Partit Socialista. Però també hi ha hagut una altra cosa, i és que jo crec que el nostre electorat, o una part del nostre electorat, està desorientat. Està desorientat perquè veu com, per exemple, al llarg d'aquests 4 anys, Esquerra ha fet gestos innecessaris i en alguns casos incomprensibles. Per exemple, molta gent li costa d'analitzar el paper d'Esquerra Republicana a Madrid. És a dir, vam arribar a ser, jo em vaig presentar fa 4 anys, vam fer el millor resultat, és a dir, 650.000 vots, vam passar d'un diputat a 8 diputats, de tenir un diputat al grup mixt, que és el que teníem sempre a l'època de Divert Barrera, Francesc Vicenç, Pilar Rahola, Joan Puigcercós, etc., a tenir-ne 8 i grup parlamentari propi, a sortir per les 4 circumscripcions. Doncs bé, amb tots aquells instruments a la mà, què fem? Anem a Madrid i en la primera etapa donem un suport incondicional al Partit Socialista per marcar distàncies amb l'etapa del senyor Aznar, que se n'anava, però acabem la legislatura amb una oposició molt aferrissada al Partit Socialista. Segurament, com diem la gent, entre poc i massa la mesura passa. Ni era tan adequat el del començament de tot, el suport incondicional, ni era tan adequat, segurament, aquell... I això, diguem-ne, desconcentra una mica la gent. Una mica la imatge que, perdoni, al fil d'això, una mica la imatge que sembla que projecta Esquerra Republicana és com si fos un partit desnortat.
no? Ho vol tot, però no sap exactament el que li plantejàvem la nit electoral, la nit del debat a la pregunta inicial en el senyor Ridao. D'una banda, són la garantia per la independència, però d'altra banda, ajudem Zapatero o marquem Zapatero, per què? Perquè Zapatero portarà la independència? És a dir, la independència que vostès pregonen pot venir de la mà d'un partit d'àmbit espanyol, per molt federalista? La independència no pot venir mai d'un partit d'àmbit espanyol. Per això, aquesta contradicció és la que una part del seu electorat diu, no? Anem a pams. Són dues coses. Parlem de Zapatero i parlem de la independència, que són dos temes diferents. La independència vindrà del poble de Catalunya. Agradi o no agradi a Madrid. Agradi o no agradi el president Zapatero o el president de qualsevol partit que hi pugui haver en el futur. I això només serà així el dia que hi hagi una majoria de catalans i catalanes que ho vulguin. Madrid s'hi podran posar fulles, si diuen que no. Si democràticament ho vol la majoria de la societat catalana, aquest és un procés imparable. Ara, aquest procés ha d'anar lligat a la serietat. Ha d'anar lligat al rigor. És a dir, Esquerra ha arribat a un punt en què està en una cruïlla. I Esquerra opta per ser el que ha de ser, que és un partit de govern, és a dir, un partit seriós, un partit rigorós, un partit estable, no un partit que diguis, ara no sé per on em sortiran aquests, quina cosa imprevista em faran aquests. Per tant, m'estan admetent que estan donant la imatge que no saben per on en sortiran, que no sabem per on en sortiran. Li estic dient que, de vegades, Esquerra, alguns gestos d'Esquerra, alguns dirigents d'Esquerra projecten una imatge que no és la imatge adequada. Per exemple, qui? No em faci posar noms. Li diré jo. El senyor Puigcercós, potser? No, jo li estic dient... Perquè el senyor Puigcercós ahir va dimitir com a conseller de Governació. Per cert, em diuen que directament amb el senyor Montilla, amb qui correspon, però que vostè prèviament no ho sabia, que presentava la dimissió. És cert, això? Oh, i tant, sí, és cert, perquè és una opció personal. És a dir, la sortida del senyor Puigcercós del govern ni té a veure amb el govern, ni té a veure, diguem-ne, amb el resultat de les eleccions. Però el president d'Esquerra Republicana no havia de saber que el seu secretari general, membre del govern de la Generalitat, dimitia com a conseller abans d'oficialitzar-ho al president de la Generalitat? Jo crec que sí. Però no va passar. No. Anem directament al gra, senyor Carod. Però això, fixi's, una cosa... Puigcercós deixa la Generalitat i es volca en la batalla contra Carod. El Periódico, avui. Puigcercós deixa el govern i reobre la pugna per liderar a Esquerra, la seva aposta per rellevar Carod. Ningú no se n'amaga que aquí hi ha una guerra fratricida. Què passa, senyor Carod? No, jo crec que no hi ha una guerra. Diu que dos no es barallen si un no vol. No? I jo volia precisar molt el gest que ha fet en Joan Puigcercós. D'entrada, com va dir ell a la roda de premsa, va dir, he pres la decisió personalment, doncs ha pres la decisió personalment que sortia del govern. Jo no sabia que faria això. Sabia que passaria en un moment o altre, estava cantat, feia mesos que s'estava intuint. Per què? Perquè és un gest que no s'ha de llegir en clau de govern, senyor Cuní, ni en clau de resultats electorals. Doncs això aleshores es dona una imatge d'instrumentalització de tot terrible i el rigor aquest al qual vostè apel·la brilla per la seva absència. Sí, però no me n'acusi a mi. No, jo no acuso a ningú, ni a vostè ni a ell ni a ningú. Jo només constato. També, això ha de saber la gent ha de saber valorar els gestos, no? Després hi ha també una altra cosa. Esclar, en un govern hi ha un president, només hi ha un. Hi ha un vicepresident, només n'hi ha un, els altres són consellers. Per tant, no és fàcil fer-te forat. A més, hi ha departaments on si reculls, hi ha departaments que són més brillants o que et permeten brillar més que no pas d'altres. Si reculls, per exemple, en el cas concret de Governació, doncs tot el que feia referència a política local, altres consideracions a banda, el conseller Carretero va fer una molt bona gestió, això ho va dir tothom. Per tant, es tractava només de continuar aquesta gestió. Vull dir, no era fàcil brillar per entendre'ns en aquest sentit. No, jo li deia això perquè vostè apel·lava al rigor i que pot haver gestos que no s'entenguin. A veure si ho recordo bé i, sisplau, esmeni'm si m'equivoco. A veure. Efectivament, fa 4 anys, vostè, després d'haver sortit del govern de la Generalitat, després de tot l'afer d'infausta memòria de Perpinyà, etc., vostè va decidir presentar-se a cap de llista a les eleccions al Congrés. Cap de llista que mai no va prendre possessió del seu escó. Mai vaig enganyar ningú, Sempre tothom va entendre exactament què és el que feia,